Hola família! Benvinguts avui a la Halloween! Avui tenim la ressenya de... Hocus Pocus, en castellà és El regreso de les brujas. Exacte. En català anem a veure... No, no està. La primera pel·lícula. Anem a fer una ressenya. Primer de tot, explicarem de què va la pel·lícula. De què va? De què va? De què va? Són tres bruixes. Són tres bruixes germanes que viuen en el segle, no sé qui, al 1800 o 1500. A Salem, Massachusetts, que són sempre passa tot. Ai, passa algo. Ai, Massachusetts. Massachusetts, que és perquè em menja. Exacte, doncs allà, Salem, Massachusetts, hi ha aquestes tres germanes que en el 1500 i pico, no sé què... Pues, són unes bruixes i al final pues, les acaben cremant i penjant, no me'n recordo. Sí, però fan un conjuro. Fan un conjuro i sí, diuen, dentro de 300 anys vendrà una virgen i encenderà una vela i... Negra i ressuscitarem. Què passa? A que no sabeu què? Que just. ve un noi agafa i diu, ah, no, jo això no m'ho crec, de les... Perquè figura que venen d'un altre estat. Ah, no, jo això no m'ho crec, jaja, jiji, oi, no sé què, mira. Pff, encén l'espelma. Més que res perquè si no, no hi hauria pel·li, sí, també. Exacte, sí, també, si no, no passaria res. Encén l'espelma de marres, l'espelma negra, una nit de 31 d'octubre, nit de bruixes per antonomàsia. De tot el món. I què passa? Pues que ressusciten les bruixes. Exacte. Ressusciten les bruixes, llavors, doncs, clar, per viure tota l'eternitat, perquè només poden viure un dia, llavors se convertiran en polvo, de polvo i arena nos convertiremos, en polvo somos, sí. Polvo nos convertiremos. Doncs això... Han de fer un conjuro per agafar i hechizar altra gent i... Doncs això, que la cosa és que han d'agafar un nen o una nena, un menor d'edat, diguéssim, i han de xuclar la vida per quedar-se-la a elles. I aquí ve el tema, És divertida la pel·lícula? Sí. Com acaba? Doncs, evidentment, com totes les pel·lis de Hollywood, acaba bé. No farem spoiler... Spoiler! Però s'acaba bé. S'acaba bé pels protagonistes, sí. No exacte, pel... Per les bruixes, no. Les bruixes arden en l'infierno, així. Ja no ho volíem dir, però ja ho hem dit. Però, bueno, si no posarem les bruixes... Ja està. Aleshores, què t'ha semblat, Aurora Bussain, la pel·lícula? A mi bé. A veure, és de l'any 93. I la trobo, o sigui, dintre de la seva... d'això, la trobo moderna i els efectes especials en la seva època, doncs, estaven bé. Que em dius, oh, és que els efectes especials ara són més bons. Sí, sí. Però és de l'any 93. Hola. 30 anys. 30 anys enrere. 29. Hola, saps? És com de... Vale, sí. Està bé, està bé. Jo tinc un problema amb la pel·lícula. Quina? Amb l'argument de la pel·lícula. Hi ha un moment de la pel·lícula, d'acord, que sembla que les bruixes es moren, però resulta que no s'han acabat de quedar ben mortes, s'ha d'arribar al matí. Aleshores, les bruixes fan un conjur, sí, per atreure els nens de la zona i xuclar-los la vida. Jo em pregunto, per què si tenen tots els nens de la zona venint cap a elles directament i els protagonistes se'n van en direcció contrària, per què se'n van a buscar els protagonistes? Jo és algo del guió que dic, no ho entenc. Pues perquè és una pel·li de Hollywood, o sigui, ja està. Ja. És com les pel·lis de por de Hollywood, que de cop i volta et troben d'això amb 600.000 claus i tot tancat amb 600 d'això, i tu dius, però corre per l'altre lado, que la porta està oberta, que tens un cotxe allà i l'altre intentant sortir d'això. Ja. Sí. Són d'aquelles coses que a mi no em queden ben aclarides. No. Jo quan veia la pel·li vaig quedar dic, mira que venien bé perquè venien molt bé. No, jo l'hagués acabat abans, la pel·lícula. Jo l'hagués acabat ja, quan ja sembla que han guanyat, ja dius, ja no ens emboliquem més. Perquè tota l'embolicada aquella posterior, diguéssim, bueno, argumentalment parlant... Bueno, però argumentalment parlant no té d'això, però bueno, és una pel·li de Hollywood dels anys 90, yeah. Té la seva cosa, està bé. A veure, té moltes coses que són de la tradició aquesta celta o de la bruixeria, que estan molt xules. Sí. Per exemple, hi ha el moment que entren en Camp Sant. Que no poden, com aquí, o sigui, ja som unes bruixes, ah, no podem entrar, no exacte. Podem entrar. És que hem vingut aquí a la muntanya i hem exacte. Dit, anem a fer la ressenya d'això, anem sí. Aquí al costat de la llei. Nosaltres, al ser bruixes, estem a fora, no podem entrar a Camp Sant, ¿vale? Perquè, ah! Vale?
Aleshores, a elles els hi passa una mica el mateix, que s'amaguen els protagonistes a dintre de Camp Sant i elles poden sobrevolar, poden estar per aquí, però no poden entrar. Això però poden fer un conjuro perquè els muertos els ressusciten i... Sí, això és molt xulo. Això mola. Això mola molt. Després, a mi també m'agrada la referència aquesta que fan de la sal i de fer un cercle de sal protector. Això també és una cosa molt ancestral, lo de la sal, que és com sinònim de protecció. Sí, sí. Mola molt, sí. Ah, o sigui, sí. Com a pel·li d'entreteniment, sí. Recomanem per la pel·lícula. Sí, per passar sí. Una bona estona, sí. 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 Ara, que vols una cosa més intel·lectual de no sé què, de sortir a fer la croqueta, no, pues no. No. Però no, tampoc fa falta. També et diré una cosa, que aquest Hocus Pocus és com que dintre de... des de fa com 2 anys, suposo que de cara a treure aquesta segona pel·lícula, Disney li ha donat com molt de bombo i plateret, com sí. Perquè aquesta pel·lícula l'any 93 jo l'havia vista abans, l'havia vista per almenys 3 o 4 vegades amb... Pues des de 30 anys que fa que està la pel·lícula, doncs figura't quants dissabtes sense fer res i algun dius, mira, vaig a veure aquesta. En el videoclub, que anàvem al videoclub, que després havies de tornar la pel·li allà tota... Exacte, que era un altre temps. Aquesta pel·lícula al seu dia va passar sense pena ni glòria. Sí, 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 no, no va I passar. I això que dos de les protagonistes són una, la Sarah Jessica Parker, Sexo en Nova York, i l'altra, la Betty Melder, que per l'època feia un munt de pel·lícules exitoses. Jo crec que és una d'aquelles d'Ensalada de Gemelas. Sí, em sembla que sí. Saps? Vull dir que les dues aquestes actrius eren com molt de l'època, molt bombo i platillo i tal, però va passar molt desapercebuda. Li han fet com, sobretot als Estats Units, li han fet com tot un... per treure la segona part, que jo no l'he vista... Jo, per això, he fet una mica de posar-ho en el Disney Plus. I passar així ràpid endavant una mica per dir, no, a veure, una seqüela però amb... ben feta. O sigui, per lo poc que he vist, ja farem ressenya, però per lo poc que he vist, l'argument està bastant adaptat, perquè a vegades hi ha pel·lícules que són la segona que dius... Querido mío, no? Per què has hagut de fer això? Sí. Si ja estava bé com estava. Però aquesta segona... Sí. Per poc que he vist, tampoc és que hagi vist molt, però té bona pinta. Sí. Té bona pinta. Per quina edat recomanaríem aquesta pel·lícula? I jo aquí no sabria què dir-te. Home. No sabria què dir-te. 10 anys, por ahí, 8, 9, 10... És que no ho sé, perquè d'una part... 12. Ja, d'una part té tota la part així, més com... Vale que són efectes especials antics, el que deia ella, però... Té una part que és com molt terrorífica, diguéssim, però les tres fan bruixes fan són risa. Pallasses, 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 sí. Però de llibre, o sigui, Cara Blanca, Augusto i Contra Augusto. I ja està, no té més. Exacte, vull dir que jo crec que hi ha un punt, potser sí que és veritat que per... Bueno, no sé, potser vist amb els pares, 6 o 7 anys, potser encara, vist amb els pares, no sols. 8, jo crec que 8 i 10 depèn de com sigui el nen, perquè a vegades hi ha pel·lis clar, que... Clar, és que això depèn de molt del nen i de l'educació de casa i tot. I que, no, és que el meu nen té por fins i tot de les aranyes. Sí, sí. Si com l'altre dia una nena nostra de l'escola que té 13 anys diu, és que jo sóc molt poruga! Clar, vull dir, això ja són... Ja són coses, però 8, 9, 10 anys, sí. Justet, però encara depèn del nen, es podria... I jo crec que segons qui més petit, perquè jo insisteixo, tenen esquetxos de pallasso, però pallasso clàssic, d'allò del el listillo, el tonto i el tonto de remate. Que és més, que acaba sent més listo que el tonto. Que el listo i que el tonto, que són boníssims, sincerament. Són molt naïfs, són molt humor blanc. I després els més grans, ja 11, 12, 13... a adolescents, a joves, a adults i així, doncs hi ha coses que a veure, si a tu t'agrada, perquè és que a tu també hi ha una cosa, a tu i a mi ens agrada molt el món del clown. Sí, però trobes coses que són divertides, sí. Que tenen la seva història, o sigui, els nens veuran unes coses i tu de gran dius, ai, mira això. Sí, però que una mica t'ha d'agradar aquest llenguatge clownesc, Aurora, sí. Perquè una persona que no li agrada el llenguatge clownesc es queda com... Bueno, tomando el pelo. Però bueno, també és dir, vaig a veure una pel·lícula
d'aquest tipus i ja està, sí. Perquè a vegades la gent diu no, és aquesta pel·lícula és que no m'ha agradat perquè no sé què, perquè no sé quantos. Dius, a veure, no pots comparar un Shakespeare, per dir-te alguna cosa, amb una pel·li d'Indios i Vaqueros amb una pel·lícula infantil. Pues tu dius, vaig a mirar això, pues tu saps què vas a mirar. Hocus Pocus és una pel·li de dissabte a la tarda amb migdiada inclosa. Això mateix. I ja, ja està. Que ningú s'esperi la gran reflexió. És que a mi m'agraden les pel·lícules transcendentals de Tailàndia que, jo què sé, que són 3 hores de pel·li i 6 se la passen menjant i estan així... Però a veure, a mi m'agraden les pel·lícules sí. transcendentals, sí. però aquesta no ho és. Sí, però no vagis a mirar una pel·lícula no, transcendental. O sigui, clar. Dius, vull mirar una pel·lícula transcendental. Doncs vés a mirar X títol i ja està. Vull mirar una pel·li d'amor de risa per passar-ho bé amb els nens o amb els nebots. I que si o faig la migdiada i em quedo dormit, tampoc em sabrà greu. Ja està. Que vols veure una pel·li d'autor? Doncs vés al cine... Exacte, ja farem algun dia sí. alguna ressenya d'aquestes. Posa't a mirar-la a les 12 de la nit, però després de dinar és com... que he vist allà una llum, que estem al mig del camí, és una carretera i una llum així rara, i això, doncs, et poses a mirar en el que és. Has estat allà la sí, llum. Sí, has allà la llum. Però et poses a mirar concentrat en el que és. I si dius, no, és que jo vull riure i passar-m'ho bé, una pel·lícula transcendental, doncs diràs, puc barra i arrollo, doncs no. Exacte, hi ha moments de tot a la vida, resumint. Això mateix. Això mateix. Doncs fins aquí la ressenya d'avui. No us perdeu tota la Halloween que tenim i si algun dels vídeos passats dels dies anteriors encara no l'heu vist, aneu, cliqueu, dar-li al play, dar-li al like, subscriure-se i tota la santa cosa que ja sabem. Les campanades, el no sé què, tot. Tot ahí. Sí? Vale? Adeu!